una, totes les consultes que tingueu. Per començar, Julià, Bon dia. Bon dia. Explicarem una mica a tots els usuaris que moltes vegades en les respostes els informaràs que hi ha un formulari que poden omplir a la web per atendre les reclamacions o les consultes també. Si ens pots explicar una mica com funciona quan un consumidor o un usuari omple aquest formulari, quins procediments passen perquè entenguin com funciona el mecanisme de consulta, reclamació o denúncia a l'Agència Catalana del Consum. Bueno, en la nostra web tenim dos formularis online, un de consulta i un de reclamació. El primer és quan un vol saber quins drets té, ens pot fer una consulta i li consultem i li contestem bàsicament entre 2 i 7 dies. Li fem la resposta, intentem fer la resposta en 48 hores de quins drets té com a consumidor en unes coses concretes. I l'altre formulari és quan un ja ha reclamat a l'empresa i no li ha respost, aleshores, en general, pot presentar una reclamació amb aquest formulari, ha de posar les seves dades, les dades de l'empresa contra la qual reclama i ha d'aportar la documentació justificativa dels fets que reclama, concretament factures, contractes i també justificant com que ja ha reclamat a l'empresa, que és el seu número de reclamació, els correus electrònics, formulari que ha fet a l'empresa, els fulls de reclamació, depèn de cada cas. Amb això que fem, nosaltres ho analitzem i aleshores ho passem a fer una mediació, ja sigui per la pròpia Agència Catalana de Consum o pel municipi. Si en el municipi de la persona hi ha un servei públic de consum municipal, ho passem a aquest servei públic municipal. S'intenta una mediació, és a dir, intentar apropar les postures per tal d'arribar a un acord. Més o menys aquest és el resum. Perfecte. Doncs comencem amb les preguntes. Tenim una pregunta d'en Lluís que ens comenta que l'AMPA d'una escola del seu poble es troben que tenen una casa de colònies amb una empresa intermediària i no saben exactament el que van pagar. Són unes 100 famílies aproximadament, la reserva de la casa de colònies és pel mes de juny i no els hi volen tornar els diners. L'escola ha parlat diverses vegades amb l'esmentada empresa i com a AMPA els han fet arribar un escrit exigint la devolució dels diners, però no saben quines accions o passos poden fer i quins drets tenen com a famílies. En aquest cas han contractat un servei que, tal com veiem com s'està fent el descalament, quasi segur que no es prestarà. Per tant, com no es podrà prestar aquest servei, li han de retornar els imposts del que han pagat. Una altra cosa és que puguin arribar a algun tipus d'acord per fer-ho o més endavant, cosa que veig difícil, aquest tipus de servei de colònies, o exigir el retorn dels diners. Si l'empresa no retorna els diners d'un servei que no ha prestat, aleshores, el que explicava abans, amb tots els justificants dels pagaments i el justificant que han reclamat a l'empresa, ens presenta una reclamació i mirarem d'intentar arribar a un acord i que siguin retornats aquests diners per part de l'empresa que fa les colònies, donat que aquest servei no es prestarà. D'acord, gràcies. Tenim en Manel de Barcelona. Ens comenta que su consulta es sobre una boda para el 1 de agosto de 2020. La cuestión es que no nos parece razonable casarnos con toda la que está cayendo, por nuestra seguridad y sobre todo por lo de nuestros invitados. Y ens comenta que tenen el contracte firmat per aquest any i que els agradaria saber com ho poden fer perquè van fer una paga i senyal de 1.500 euros i demanen què poden fer si són ells els que volen cancel·lar l'esdeveniment. Previsiblement tampoc es podrà fer un esdeveniment amb tanta gent, tal com estem veient com funcionaran tots els actes públics. I aleshores jo intentaria parlar amb aquest establiment, si ells ja tenen clar quan la data, si és molt llunyana, que previsiblement es podrà fer en les mateixes condicions, guardar aquests diners per més endavant, firmar un paper conforme aquests diners valdran per la boda per més endavant, o si no tenen clar la data ni res, poden exigir el retorn, naturalment, perquè és un servei que previsiblement no es podrà prestar amb les mateixes condicions que es van contractar. Tenim l'Andrea de Montblanc, que ens comenta que fa mesos va reservar 2 sales a una empresa per una celebració, concretament una primera comunió. Amb la situació actual, lògicament, la comunió s'ha posposat de manera indefinida i ha demanat a l'empresa que anul·li la reserva i que li retornin els diners.
donat que no sabran què passarà. Demana què pot fer, si té dret que li tornin els diners, si ha d'acceptar que els hi guardin durant tot un any, que és el que proposa l'empresa, que els hi guarda durant tot un any per si decideixen fer la primera comunió en algun d'aquests mesos. Què pot fer? És el mateix que abans, és un esdeveniment que no es pot celebrar i tu has pagat per l'organització d'aquest esdeveniment. Aleshores, si dins de les seves disponibilitats econòmiques i de la seva intenció de fer aquest esdeveniment en un futur ho volen guardar i pactar amb l'empresa durant un període de temps, que si passat aquest període de temps no es celebra, se retornarà, doncs és un possible acord, perquè l'empresa, si ha fet algun tipus de despesa o ha previst algun tipus de despesa, doncs pugui recuperar aquests diners, però no tenen cap obligació de fer aquest acord. És un servei que no s'ha prestat i aleshores s'haurien de retornar els diners. Si un no vol arribar a un acord de guardar aquests diners per una futura celebració. Tenim un usuari en directe, Toni Fsan, que ens pregunta que vol fer una consulta sobre la normativa de cancel·lació de viatge de fi de curs de segon de batxillerat, vol i estada. Això és un viatge combinat. En els viatges combinats, que imagino que aquesta cancel·lació es fa perquè s'havia de dur a terme ara o properament. Això vol dir que serà d'impossible execució, que es diu en dret. És a dir, no es podrà dur a terme i la norma que ha sortit amb l'estat d'alarma per a aquest tipus de viatges combinats vol dir transport i allotjament, és que l'empresa li pot fer un val per utilitzar durant un any aquests diners. Això sí que ho poden fer les empreses que organitzen viatges combinats i si passat aquest any no l'ha utilitzat li han de tornar els diners. No obstant, estem sabent que hi ha empreses que organitzen viatges que hi ha una part que sí que la retornen perquè els ho ha retornat o bé la companyia aèria o bé l'hotel i aleshores fan el val per la resta. Vull dir, en aquest cas de viatges combinats sí que un ha d'acceptar el val i passat un any sí que, si no ha utilitzat aquest val, pot recuperar els diners. En aquest cas sí. Perfecte. Teníem una consulta d'una usuària que ens demana sobre la moratòria dels lloguers. Diu que té una segona residència llogada a la costa i que preveu que aquest estiu no podrà desplaçar-s'hi. Demana si en aquest cas també podria acollir-se a la moratòria de lloguers. No, la moratòria de lloguers, concretament la de lloguers, està prevista per gent que ha de tenir uns ingressos econòmics concrets, persones vulnerables econòmicament, que o bé s'han quedat a l'atur o que tenen uns mínims ingressos, però sempre és per la vivenda habitual, no per una segona residència. Està pensada aquesta moratòria del lloguer en determinats casos que tens uns ingressos, compleixes això, però és per la teva vivenda habitual. El que es vol és evitar desnonaments de la vivenda habitual. Una segona residència no està pensat ni per lloguers que es paguen d'una segona residència ni també la moratòria hipotecària que també existeix, només és per la vivenda habitual. L'Alba ens pregunta per un canvi de companyia de telèfon. Diu que ha contactat amb la seva actual companyia perquè vol canviar-se de companyia. Li diu que durant l'estat d'alarma no es permeten els canvis de companyia, però a la companyia on es vol passar i que li han fet publicitat diuen que sí, que ho pot fer. Consulta si és veritat o no el que li diuen. No, durant el període de l'estat d'alarma, la norma prohibeix fer portabilitats entre empreses de telecomunicacions. Per tant, la seva empresa li ho ha dit correctament, no es poden fer portabilitats durant aquest període de l'estat d'alarma. Tenim la Núria Vila en directe que ens fa una consulta i diu que tinc un pis a Barcelona però em vaig mudar a Lleida fa un mes i mig i he de fer el trasllat i deixar l'altre pis. Però al ser província diferent no puc fer la mudança. Quina seria la solució? Jo imagino que el que vol dir és que té un pis llogat. Sí. Imagino, per lo que estàs dient, que té un pis aquí que no, i està parlant, imagino, si se li acaba el contracte, si té algun tipus de pròrroga. En el cas de contractes de lloguer, si s'acaba el període del contracte durant l'estat d'alarma, la llei preveu que es pugui prorrogar amb les mateixes condicions durant 6 mesos. És a dir, l'important és que parli amb el seu propietari, però sí que, aunque s'acabi
El pis no l'ha de deixar perquè si s'acaba durant aquest període ho pot prorrogar durant 6 mesos. D'acord. Tenim una altra pregunta en directe de l'Osama. Ens pregunta pel tema de les cases de colònies. També ell diu que tenia les colònies pagades i que no volen tornar el 100% dels diners. En aquest cas, ja ho he respost abans, si arriben a un pacte és una cosa, de poder utilitzar aquests diners en un altre període. Però aquest tipus de serveis, previsiblement, no sé quan estaven contractats, però és difícil que es puguin dur a terme. Per tant, com és d'impossible execució, tu pots demanar que et tornin els diners. Llavors, hi ha aquests períodes que aprofito per dir-ho, que tots els productes o serveis que no es puguin dur a terme, concretament, per exemple, això de colònies, que és d'impossible execució, nosaltres tenim 14 dies per reclamar a l'empresa. Quan l'empresa ens contesta, l'empresa té 60 dies per contestar-nos, o si abans d'aquests 60 ja contesta i no hi ha cap tipus d'acord, tenim encara 14 dies per demanar el retorn d'aquests diners. Si passats aquests terminis que s'han donat per intentar el major nombre d'acords possibles, perquè tant siga bo per l'empresa com pel consumidor, si no s'arriba a cap acord, llavors sí que pot presentar una reclamació al Servei Públic de Consum a través de la nostra web. Tenim una altra consulta sobre transport ferroviari. Ens diu que en el seu cas tenia un bitllet de Renfe per una oferta que es va fer per anar a Madrid, a un Barcelona-Madrid que es va anunciar una oferta durant uns dies limitats, l'havia pogut comprar després de fer molta cua d'espera i els han cancel·lat i els han retornat els diners, però clar, ell pregunta si aquesta oferta que es va fer i que li va costar molt aconseguir, si després té dret a poder-la tornar a reclamar quan s'aixequi l'estat d'alarma. L'empresa, amb aquest Renfe, ha complert, és a dir, un trajecte que s'ha anul·lat retorna els diners que es van pagar. L'oferta aquesta, si no tinc mal entès, es va fer abans de l'estat d'alarma per un període que la companyia va considerar que volia fer una oferta pels motius que fos. No té cap obligació la companyia de fer aquesta mateixa oferta en un altre període. El que sí que té l'obligació, i és el que ha fet, és de retornar els diners perquè el servei no es prestarà. D'acord. Tenim un altre usuari, l'Elia, ens diu que té bitllets d'avió per anar a Los Angeles aquest mes d'agost, però veient la impossibilitat de poder anar-hi, voldria saber si tinc dret a la devolució de l'import i com tramitar-la, temps de resposta, etc. Tots els serveis que estan previstos durant aquests estius, sobretot serveis que comporten la sortida a l'estranger, estan molt entredits. És a dir, en principi no està cancel·lat aquest vol, però no se sap si es podrà anar als Estats Units, si els Estats Units permetrà l'entrada d'estrangers en el mes d'agost. El meu consell és que parlen la companyia, si la companyia diu no està cancel·lat, que s'esperi, perquè previsiblement igualment el vol se cancel·larà perquè no es podrà entrar. I si realment, com a ciutadana espanyola, francesa, no et permeten l'entrada, per exemple, als Estats Units, és un motiu per tu no volar i que es retornis diners perquè és una causa que no depèn de tu, que no vulguis volar, sinó que no et deixin entrar a un determinat país. D'acord. Tenim una altra consulta, en Marc de Badalona ens comenta: tinc un contracte de lloguer a la ciutat de Terrassa que finalitzava el 15 de març i pel que estava en negociacions amb el meu llogater. Vam acordar una renovació amb un augment del preu del lloguer. Em trobo que en data 2 d'abril de 2020 es van aprovar unes mesures concretes relatives a la pròrroga dels lloguers. M'agradaria saber si aquest Real Decret és d'aplicació a partir de l'inici d'estat d'alarma, com seria lògic, o a partir d'aquesta data de publicació del Real Decret 2 d'abril. O sigui, el que diu el Real Decret és que si s'acabava, abans em sembla que ja ho he explicat, si s'acabava el lloguer durant aquest període de l'estat d'alarma, es pot prorrogar en les mateixes condicions durant 6 mesos a partir que acabi l'estat d'alarma. Vull dir que no té cap problema, sempre i quan no hagi signat res en quant a una pròrroga del contracte, n'hi hauria que veure-ho. Perquè si ja va firmar un nou contracte i va ser abans de l'estat d'alarma, regiria aquest acord. Però si no va firmar res, automàticament es poden prorrogar durant 6 mesos després de l'estat d'alarma amb les mateixes condicions els contractes que acabin en aquest període de l'estat d'alarma.
En Josep Lluís ens comenta que tenien previst viatjar amb AVE a Narbona 6 persones el 15 i 16 de març. Com que tots són majors de 65 anys i ja es parlava de confinament en aquelles dates, els hi van aconsellar no viatjar. Van anar a les oficines de Renfe de l'estació de Sants i els hi van dir que no podien canviar els bitllets per altres dates, que el màxim que podien fer és que els hi retornessin el 50% de l'import. Ho van acceptar i ja els han tornat el 50%. En posterioritat han escoltat que s'ha retornat el total de l'import i si la cancel·lació era motivada per la pandèmia. És així? Podem reclamar el 50% restant? Sí, jo imagino que en aquell moment, pels tipus de bitllets que tenien i que encara els van retornar el 50%, però tots els trajectes ferroviaris que no s'han pogut fer i s'ha cancel·lat el tren, aleshores els han de retornar al 100%. Vull dir que sí que poden reclamar, que vagin a la web de la mateixa companyia, perquè jo crec que ara l'atenció presencial encara no està efectiva, i o bé que truquin, que també hi ha algun telèfon d'atenció al client de la pròpia companyia ferroviària per veure com ho han de fer per recuperar el 50% restant, ja que el trajecte no es va dur a terme. No és que la persona no va... Primer, que no podia viatjar en estat d'alarma a Narbona, i segon, que també es va cancel·lar aquest tren. Tenim en Pau, ens diu que va fer una paga i senyal per un cotxe que no el tenien disponible i que havia d'arribar en qüestió de setmanes i es troba que el cotxe encara no li han pogut servir. Ell va fer una paga i senyal i demana si encara seria a temps de poder-se'n desdir o no. A veure, el principal és si en la paga i senyal hi havia una data d'entrega. Si ha passat aquesta data d'entrega, naturalment que pot recuperar la paga i senyal, perquè el que no ha complert és el que li havia de lliurar el vehicle. El problema és, a veure, si hi havia una data aproximada de 6 mesos i encara no han passat, doncs s'ha d'esperar. Però si posava que el vehicle s'entregaria, normalment la paga i senyal és important perquè és una despesa important que fem quan comprem un vehicle, que es fixe una data aproximada d'entrega, jo què sé, abans de 2 mesos. Si es va posar això i ha passat aquesta data, naturalment que té dret a desdir-se i que recuperar la paga i senyal. Aquí tenim una altra consulta que també tenim una reserva feta amb una paga i senyal també a un hotel d'Alemanya del 29 de maig a l'1 de juny. De moment a Alemanya tenen els hotels tancats i no els han dit quan els obriran. Tenen dos dubtes. En cas que a Alemanya aquelles dates no estiguin oberts els hotels, els haurien de tornar la paga i senyal, i en cas que si estiguin oberts els hotels i ells no puguin viatjar, els haurien de tornar els diners? En els dos casos, sí. En el primer cas és que tu has contractat per un servei que no podràs utilitzar perquè estarà tancat, perquè Alemanya no haurà obert aquest hotel. I en el segon cas, si tu també és d'impossible execució, si a tu no et deixen sortir del teu país per poder anar a l'hotel malgrat estigui obert, tampoc depèn de tu i no pots complir amb l'obligació que és d'anar-hi i utilitzar el servei, també li han de retornar. És a dir, i és un servei sol, per tant, la paga i senyal o el que tu has donat, si l'hotel està tancat o tu no pots sortir del teu país per anar a l'hotel, naturalment que li han de retornar. Tenim un altre usuari que ens comenta que té un establiment de restauració, entenc que semblaria un bar, que ara s'està planificant amb el propietari de cares a l'obertura en fer una ampliació de terrassa, però el propietari es nega a fer cap mena de negociació pel lloguer i l'usuari ens comenta que ell haurà de fer una despesa important amb terrassa, amb cadires, amb taules i amb ocupació de via pública i que si realment es pot acollir a alguna cosa per poder negociar amb el propietari. En aquest cas és un contracte. El que sí que està previst és que es puguin prorrogar els contractes, està previst algun tipus de moratòria, depèn de si tu tens menys ingressos per pagar el lloguer, el que no està previst és un canvi de les condicions del contracte que jo crec que les han de pactar entre les dues parts, en aquest cas, i més sent entre dos particulars. Si han d'intentar arribar a algun tipus d'acord, de renegociar el contracte, si realment ha de fer unes obres, si existeix una norma que li obliga a fer aquestes obres, estaria més justificat, vull dir que ho han de pactar entre propietari i llogater.
En relació a les moratòries tenim una altra consulta, que seria en el cas dels crèdits. Ens pregunta que va sol·licitar una moratòria al seu banc fa més de 15 dies, que ens trobem que ja estem a final de mes, que entre avui i demà s'aplicarà el càrrec al compte i no li han donat respostes i que ha estat tramitant la documentació, però es troba que segurament entre avui i demà ja li faran el càrrec i si després li aproven la moratòria, pregunta si aquest càrrec quedarà pendent o es pot cancel·lar. En principi, la moratòria, la persona per fer una moratòria del pagament de la hipoteca ha de complir una sèrie de requisits que estan establerts, que l'entitat bancària li ha d'informar, ha d'omplir un model, ha de justificar que compleix aquests requisits, entre els quals està l'atur, tenir menys d'X ingressos, amb la unitat familiar, una sèrie de requisits, és a dir, que la persona hagi vist disminuïts els seus ingressos com a conseqüència de l'estat d'alarma. Llavors, aquesta moratòria permet o bé no pagar ara una quota i aquesta quota que no paga es anirà afegint en futures quotes. Moratòria vol dir pagar-ho més endavant. El banc té 15 dies per contestar. Si no ha contestat, jo entenc que si demà li cobren, ha de pactar amb el banc que quan li donin la moratòria que li tornen aquests diners i que els pugui anar pagant, això que pagarà demà, que els pugui anar descomptant, és a dir, que la moratòria sigui efectiva. Jo parlaria amb el banc a veure si poden no cobrar-li i si reuneix els requisits haurà fet efectiva la moratòria. Si no reuneix els requisits, doncs ja li cobrarà més endavant. D'acord. En aquest mateix sentit teníem una altra consulta que ens demanaven que era gairebé el mateix, però era simplement amb un crèdit que era d'una targeta, que no era d'una hipoteca, però entenc que la resposta valdria pel És semblant perquè els crèdits que no són hipotecaris també has de reunir, per tenir una moratòria pel seu pagament, una sèrie de requisits d'ingressos econòmics que te s'hagin vist disminuïts. Per tant, ha de fer una sol·licitud al banc, ha d'aportar la justificació que li diu el banc que justifique que no té ingressos econòmics o que compleix algun dels requisits per poder demanar la moratòria, el banc li ho ha de donar. És el mateix que abans. Si realment compleix i li cobren això, doncs després ho ha de pactar amb el banc que li tornen aquests diners i que se faci un aplaçament pel seu pagament. Mira, en Lluís, precisament en relació al que comentàvem, ens demana si és normal o és legal que el banc et demani que facis una assegurança o que t'ofereixin algun producte quan estàs negociant amb ells el tema de la moratòria. No està previst en la legislació i, per tant, no ho han de fer. En la legislació només diuen que si tu compleixes els requisits t'han de fer una moratòria. En cap moment diu que perquè et facin això tu hagis de contractar qualsevol altre servei amb el banc. Una altra cosa és que tu ara vagis a demanar un préstec hipotecari i llavors hi ha entitats que te fan una sèrie de descomptes per tenir aquest préstec hipotecari, entre els quals tenir una targeta, tenir una assegurança, però en el cas de la moratòria per res està previst que t'obliguen a contractar un servei addicional. Tenim un altre usuari, l'Andreu, ens demana sobre la compra de mascaretes a les farmàcies. Diu que sap que està limitat el preu màxim, però diu si també és veritat que està limitat la quantitat. Diu que ell viu en un poble bastant aïllat i que va anar l'altre dia i va intentar comprar una vintena de mascaretes i li van dir que no era possible comprar-ne tant perquè també es limitava el nombre de mascaretes que es podien comprar. Diu si és veritat o no. No. El que s'ha limitat és un preu màxim per les mascaretes quirúrgiques, per un tipus de mascaretes. Un preu màxim de 0,96 cèntims independentment on es venguin. No s'ha limitat la quantitat. Una altra cosa és que potser a la farmàcia no en tingui més, però si tu les tens, les has de vendre. No hi ha cap limitació per persona, per unitats. Una altra cosa és la campanya que ha fet la Generalitat, que ha pactat amb les farmàcies de vendre i de primer regalar una mascareta quirúrgica, en aquest cas és la limitació d'una a les persones presentant la targeta a la Seguretat Social i la resta amb un preu, però tampoc, quan a la resta que es puguin vendre a un preu, tampoc estableix una limitació. Sempre que es venguin respectant els preus no hi ha una limitació. Tenim un altre usuari que també és autònom, que té un bar.
que també té contractes de lloguer, que serien, entenc, uns rèntings amb algunes de les maquinàries que disposa dins de l'establiment, i diu que si en aquest cas també podria considerar-se les moratòries de lloguers en el material que té llogat en el bar. Les moratòries estan previstes per lloguers, precisament sempre i quan compleixes una sèrie de requisits, que hagués tingut tancat el local i tal, però en quant a lloguers no estan previstes per altres tipus de lloguers de material. El que passa és que ha de renegociar amb l'empresa del renting a veure si es pot fer una moratòria, com diu la paraula, és a dir, el que no pagues avui, pagar-ho a poc en un futur quan ja pugui obrir el negoci. També ha de comprovar aquesta persona que té algun tipus d'ajudes de totes les que s'estan donant a les diferents administracions per poder fer front a aquestes despeses que ara té de local que ha tingut tancat. Mira, en tenim un altre relacionat amb el que comentàvem de les mascaretes, que ens pregunta precisament això també del número de mascaretes, però diu que són les altres mascaretes, no les de la Generalitat, sinó les mascaretes normals, si hi havia un límit concret per poder comprar, ja que li havien dit que no podia comprar-ne una vintena, que és el que volia. Donem per resposta, no? És la mateixa. L'Estat el que ha fet és regular un preu màxim de mascaretes quirúrgiques, però no ha regulat quant es pot comprar cada persona. El mateix que si tu vas a un... Ahir jo ja crec que depèn del consum responsable que vulgui fer cadascun i de les seves necessitats. Si un pensa que necessitarà durant una setmana, doncs pot comprar les de la setmana i després, en principi, ara no solen haver ja problemes per comprar mascaretes. Depèn de les necessitats. Si tu estàs en una zona que t'has de desplaçar, doncs ne compraràs més, però no hi ha cap limitació en quant a la venda per persona. Bé, tenim un altre usuari que fa una consulta sobre la compra a domicili en establiments del seu barri. Diu que a la carnisseria ofereixen aquest servei, però no veu enlloc la llista de preus. Diu que si ofereixen aquest servei, si és obligatori també que ofereixin als clients la llista de preus per poder veure... Per suposat, qualsevol compra que facis, ja siga presencial, online, que seria en aquest cas, és a dir, m'ho porten a domicili, jo haig de poder veure en algun lloc què és el que val cada producte que compraré i fins i tot si em cobren per portar-me'l al domicili. Per tant, qualsevol servei o producte que es vengui, un ha de tenir la informació prèvia per saber quant li costarà i decidir si ho vols comprar o prefereixes desplaçar-te allí. La publicitat o la informació dels preus sempre l'ha de tenir la persona consumidora independentment de la manera de comprar abans de la compra. En tenim un altre que també ens la solen fer sovint, és sobre els serveis funeraris. També una persona que comenta que tenia una assegurança que li cobria l'import, però que comenta que ha comprovat els preus i tots els serveis que li han ofert, que són molt inferiors als que s'ofereixen habitualment, doncs era molt inferior a l'import que cobria l'assegurança. Diu que aquesta diferència com ho pot fer, que si es pot reclamar o si és normal o com funciona. L'important és veure quin tipus de serveis tenia contractats amb l'assegurança i si aquests serveis se li han pogut donar, malauradament, amb l'enterrament. Si tu vas pagar durant molts anys per una sèrie de serveis i després, per les circumstàncies actuals, no els has pogut rebre, jo sé que hi ha empreses d'assegurances de decessos que estan abonant la part que no ha pogut gaudir i que tu has estat pagant per si hi havia aquest sinistre, la mort d'una persona, per poder recuperar el que tu has estat pagant per una sèrie de serveis que et donarien el dia de la mort. Si aquests serveis no s'han donat, s'ha de negociar, però un retorn d'una part d'aquests diners per part de la companyia asseguradora. Gràcies, Julià. Tenim la Montse en directe, ens demana que teníem entrades per un espectacle, l'empresa ens ha donat un codi per canviar d'entrades,
però no es pot utilitzar fins que es digui la data de reobertura. Però sí es poden comprar noves entrades pel web. A veure, suposo que el dubte d'ella és si ha d'acceptar aquesta nova data de l'espectacle o té dret al retorn dels diners. Sempre que hi ha un espectacle que es posposa, això vol dir que canvien les condicions, que és la data per les quals tu les vas comprar, tens dret a que o bé que t'ofereixen el retorn dels diners o acceptar el canvi. Llavors, ella no té obligació d'anar a un concert amb una data que no és la que ella va contractar, pot anar-ho perfectament, de dir, mira, a mi m'agrada, jo què sé, imagina't que sigui aquesta orquestra o aquest cantant, m'agrada molt, no tinc problema en esperar-me 6 mesos, no hi ha cap problema, però no té l'obligació d'esperar-se 6 mesos perquè s'ha cancel·lat una cosa amb una data que ella va comprar allò per aquella data. Per tant, té dret al retorn dels diners o arribar a un acord i guardar aquests diners per una entrada al mateix espectacle en un futur. Llavors entenem que el codi que els han ofert no l'ha d'acceptar si no vol. Si no ho vol, no, perquè com s'ha cancel·lat o s'ha suspès, en el fons és el mateix, aunque jurídicament no sigui el mateix, per un consumidor és jo volia aquestes entrades per a aquest espectacle amb aquesta data. Si canvia la data, no tens obligació, perquè igual a tu no et va bé o igual aprofitaves aquell dia per venir a la ciutat on es feia el concert, perquè tenies altres coses, vull dir, per 1000 coses. Un pot esperar-se i acceptar una altra data o, en el cas de que no li vagi bé, pot demanar el retorn dels diners. Vale. Tenim la Cristina P. en directe que ens diu: tinc una consulta sobre el servei de telefonia. La nostra companyia ha tardat 6 dies a resoldre la incidència sense donar explicacions al respecte. Bueno, això és en general, és a dir, si tu el servei que t'han prestat de reparació no és l'adient, 6 dies no és molt normal en resoldre una incidència amb un servei com aquest que és el de telefonia. En teoria, legalment, li han de descomptar la part proporcional del que paga al mes d'aquests 6 dies que no ha tingut i bueno, també pot fer una queixa a la companyia, en aquest cas que la faci via telefònica, que li donen un número de reclamació i demana el retorn d'aquests dies que no va tenir, de la part proporcional del que paga al mes d'aquests dies que no va tenir el servei i demanar algun tipus de compensació a veure si la companyia li ofereix. Ens amplia el primer missatge que ens enviava i comenta que la principal preocupació ha estat pels veïns i les persones grans que viuen soles, que la teleassistència no els estava funcionant. Vale, doncs aleshores jo demanaria algun tipus de compensació. Pensem pel fet de que aquest no tenir línia telefònica t'ha comportat un risc per a aquestes persones i que el pots establir amb una quantitat o amb un descompte de futures quotes que demani això i en el cas de que no arribin a cap acord, que demani un número per telèfon o fer una reclamació, que li donen un número i amb aquest número i amb tots, si té correus electrònics o alguna cosa o una factura que acrediti que és client d'aquesta empresa, ens ho presenti a través del formulari de l'Agència Catalana de Consum. Intentarem una mediació i la majoria d'empreses de telefonia estan adherides al sistema arbitral de consum. És a dir, també podem fer un petit judici en el qual un àrbitre, que és com un jutge, amb el mateix valor d'una instància judicial, decideix si té raó la persona amb el que demana o té raó l'empresa de telefonia. Val, sí, ara ens ampliava i diu si puc exigir la part proporcional de la teleassistència i dades a internet. Ja li ha respost jo crec que abans. Sí, jo crec que sí. Una cosa és que després te ho donin, però en aquest cas, si no te ho donen, pots fer una reclamació i intentar que es reconegui aquest dret que tu penses que tens. Tenemos una consulta en directa de la Marisol y ens diu: varios padres del instituto hemos pagado un viaje de fin de curso a Madrid para abril y el instituto dicen que no pueden devolverlo todo porque el hotel y el AVE no lo devuelven todo. Digo, según tengo entendido, AVE y hoteles, por estar en estado de alarma, tienen que devolverlo todo, pero dicen que al ser precio de grupo es diferente. Bueno, més que preu del grup, si ells han contractat es tractaria d'un viatge combinat. És a dir, si jo tinc un hotel, una reserva d'hotel i l'hotel està tancat durant aquest mes d'abril, jo puc recuperar i tinc dret a recuperar els diners. Si jo tinc solt un viatge de tren, també. El que passa és que la norma
el que ha establert és una regulació especial quan és un viatge combinat, és a dir, que la mateixa empresa o agència de viatges o organisme de viatge els compres un paquet. Llavors, en aquest cas es diuen viatges combinats i el que sí que pot fer l'empresa és jo et retorno una part i la part que a mi no m'han retornat et faig un val i durant un any tu el pots utilitzar, però passat aquest any sí que tenim el dret de recuperar aquests diners que no ens han tornat. És a dir, en casos de viatges combinats sí que és diferent. Quan jo compro el transport i l'allotjament, la llei ha permès que amb aquest tipus de serveis es pugui fer un val o retornar-ho tot o si l'agència de viatges no pot retornar-ho, fer un val, però a l'any, si no l'uso, m'han de retornar els diners. Gràcies. Tenim un altre usuari, Grimar85, ens comenta que el servei d'internet es talla constantment aquest últim mes i que últimament quan truca funciona i quan penja ja no torna a funcionar. Entenc que la seva consulta és si és normal que aquests dies no s'estigui garantint una continuïtat i una qualitat en el servei d'internet. En principi sí que està usant moltíssima gent perquè està a casa el servei d'internet, però si tu pagues per un servei te l'han de donar. Pot ser alguna cosa aïllada, però si és continu pots fer una reclamació a la companyia, el mateix que abans, a la companyia telefònica, demanes un número de reclamació i demanes algun tipus de compensació, perquè si el servei no és correcte, el que sí que estàs tu és pagant per un servei i si no te'l donen correctament pots demanar algun tipus de compensació o descompte o una rebaixa pel proper mes i si l'empresa diu que no, doncs aleshores se pot presentar una reclamació als serveis públics de consum. D'acord. En relació a l'anterior pregunta que ens havia fet la usuària de Marisol sobre el viatge a Madrid de fi de curs, ens comenta que se n'encarregava una agència, però que els pares pagaven a l'institut. Entenc que l'institut feia intermediari entre els pares i l'agència, però bueno, ja has fet tota l'explicació ampliada Sí, a veure, també hi ha que veure, sempre recordem, en general, pots reclamar el que consta a la factura. En aquest cas, si la factura la va fer l'escola, és l'escola la que reclama l'agència. Si la factura va ser directament a cada pare, aleshores els pares. Recordem que sempre el que pot reclamar a una empresa, en aquest cas una agència de viatges, és qui li ha pagat. D'acord. En relació també al tema de les assegurances que havíem comentat alguna altra vegada, aquí ens demana per una assegurança de la llar que fa més de 15 dies que està amb un vidre de la cuina trencat i que li comenten des del servei que haurien de venir a canviar-li, que no poden realitzar activitats en domicilis habitats. Diu que si això és normal, que té pagat per un servei d'urgències a l'assegurança i que porta 15 dies amb el vidre de la cuina trencat. Jo no acabo de veure clar que no puguin fer alguna activitat. Les activitats de reparació sí que estan permeses. Les activitats, si a tu te s'espatlla la caldera, te s'espatlla qualsevol cosa sí que està permès, que te puguin venir a reparar-ho. El que si tu pagues per un servei, que és una assegurança, per si hi ha un risc o un sinistre, com és aquest cas, i no te'l donen, aleshores que faci una reclamació a la pròpia asseguradora, de manera que li compensen amb una reducció de la quota pel mes que ve o alguna cosa, perquè tu estàs pagant i quan no hi ha cap sinistre continues pagant, però en el moment que hi ha un sinistre t'han de respondre. I ara no recordo jo que hi hagi cap prohibició de reparar coses a un domicili quan s'espatllen. No tindria molt de sentit que una persona se li espatlli una cosa o se li trenqui alguna cosa i no puguin venir a reparar-ho. No obstant, si venen després de que s'acabi l'estat d'alarma, jo entenc que, com el servei no està ben prestat, poden demanar algun tipus de compensació a l'asseguradora. Sempre també recordem, si es fa per telèfon, que demanar un número de reclamació per després, si no arribem a cap acord amb l'asseguradora, poder reclamar els serveis públics de consum amb un número de reclamació i amb el rebut conforme estàs al dia del pagament d'aquesta assegurança. D'acord. Si vols, Julià, ens queden 15 minuts en aquesta estona que ens queda mentre ens van entrant més preguntes. Si podries recordar als usuaris les coses més importants
a l'hora de reclamar el que comentaves, tant del formulari, però sobretot de tenir proves de les trucades, dels correus, dels números d'incidència, si pots anar recordant perquè tothom que ens està seguint... És important que com a consumidors, quan reclamem, sempre aportem un mínim de proves. No és que sigui un judici, però si jo puc justificar les coses que jo reclamo, tindré més força davant de l'empresa quan ho presentem a l'administració. És a dir, si jo reclamo que no m'han prestat un servei, aleshores que jo he pagat, el primer que haig de tenir és la factura, que ja he pagat aquest servei. Sempre és important que primer s'ha de reclamar sempre a l'empresa, és a dir, a través del formulari de reclamació de l'empresa, a través del telèfon. En el cas del telèfon hem de demanar un número de reclamació, a través del flux de reclamació, quan no és el cas ara, però quan vas a un establiment que està obert, també pots demanar els fulls, justificar que el problema que tu tenies amb aquella empresa l'has intentat resoldre amb l'empresa amb la reclamació. Si l'empresa no et respon o el que respon no t'agrada, llavors sí que pots anar a l'administració amb tota aquesta documentació. Ho dic perquè molta gent ens envia un formulari i diu, miri, jo vaig tenir aquest problema amb l'empresa de telefonia tal, i no ens aporta ni un rebut conforme és client, ni cap justificant que ha reclamat a l'empresa, i ho hem de demanar i s'allarga tot. Per tant, és important, quan no es pot arribar a un acord amb l'empresa, el tenir la documentació per poder reclamar. En aquest període de l'estat d'alarma s'han establit. Normalment l'empresa tenia un mes per contestar, però en aquests períodes de l'estat d'alarma, per tal de també donar una mica de temps a les empreses que estan tancades o que no poden prestar els serveis, s'han donat uns terminis diferents. És a dir, tu, quan hi ha un servei que no t'han prestat, reclames a l'empresa té 60 dies per contestar-te, si et contesta, s'entengui que no han de passar aquests 60 dies i llavors tu tens uns altres 14 dies per reclamar el retorn d'aquest servei que tu has pagat i no t'han prestat. És a dir, s'estableix uns terminis de 14 per reclamar, 60 per contestar i 14 per exigir els diners. És una mica més llarg del mes que normalment tenen les empreses, però també s'ha tingut en compte que moltes empreses no han pogut prestar el servei per causes alienes com ha estat l'estat d'alarma. Julià, un segon. Tenim una usuària que ens comenta, Sílvia Darnís, que diu que a les 12:24 ens ha plantejat una pregunta, però no la veiem en el xat en directe. Sílvia, sisplau, si ens la pots tornar a enviar la pregunta, en Julià te la contesta ara mateix. Aprofitant en aquesta estona ha entrat en Josep Comas, ens comenta, tinc un contracte amb una empresa de telefonia, acaba el 8 de maig, diuen que el preu serà molt més car i en permanència. Com estem en estat d'alarma, no puc canviar d'empresa de telefonia. No, però el contracte queda suspès, tots els contractes queden suspesos, aunque s'acabés si s'acaba el 8 de maig encara estarem previsiblement en estat d'alarma, per tant, no el poden, queda suspès fins que s'acabi, tots els terminis queden suspesos fins que s'acabi l'estat d'alarma. Llavors, quan s'acabi l'estat d'alarma, aleshores sí que es pot buscar una altra empresa, però a partir del 8 de maig no s'acaba el contracte perquè està suspès. No sé si m'he explicat bé, però tots els terminis de contractes estan suspesos fins que s'acaba l'estat d'alarma. I per això tampoc, per una altra banda, es poden fer portabilitats perquè no es pot canviar de companyia, perquè s'ha considerat que era la millor manera per, durant aquest estat d'alarma, que no canviessin les condicions contractuals. Després també vull recordar que qualsevol persona que vulgui tenir informació, a l'Agència Catalana de Consum estem presents a YouTube, com avui, estem presents també a Instagram amb el compte ConsumCat, estem presents a Twitter, a Facebook i també atenem consultes de consum a través del 012, que és el telèfon d'atenció ciutadana. I amb la web consum.gencat.cat tenim un formulari de consulta i un formulari de reclamacions per presentar consultes o hi ha reclamacions sobre els casos que hem comentat fins ara. Tenim unes quantes preguntes més en directe. En Xavier C. ens diu, estic subscrit a un gimnàs, una cadena de gimnasos, ha pagat la quota anual, he intentat contactar amb ells però no contesten, m'han de tornar els diners dels mesos que no hagi fet ús del gimnàs? Sí, és un servei, aquests legalment es diuen de tracte successiu, és a dir, que jo cada mes pago, en aquest cas ell ha pagat tot l'any, però per poder utilitzar una sèrie de serveis, si no s'han pogut utilitzar perquè està tancat, té dret al retorn de la part proporcional
de lo que va pagar per un any la part proporcional dels mesos que ha estat tancat. Una altra cosa és que pugui arribar a un acord amb el gimnàs de manera que aquests diners que li haurien de tornar o bé li allarguen després de l'any si a ell li interessa perquè pugui tenir un mes o un mes i mig gratuït en compensació aquests mesos quan s'acabi el contracte un any si està interessat en continuar anant a aquest gimnàs. Perfecte. Tenim l'usuari Toni Fsan, que ens amplia la consulta que ja ens havia fet en relació a un viatge de fi de curs que estava previst del 20 al 27 de juny. Ell diu que l'agència ofereix una altra dada, si es cancel·la, diu que les despeses de cancel·lació són del 35%. La companyia aèria diu que el vol encara és operatiu i diu que es pot cancel·lar i que tornin els diners. Entenc que la consulta no se sap del 20 al 27 de juny què passarà, però que demana si és normal que l'agència faci un 35% de despeses de no conselles esperar-me. Tal com estan anant les coses, segons ens van explicar, l'última fase és quasi fins al 22 de juny. I depèn on sigui el viatge. No sé si ho diu. Si és a l'estranger tampoc està clar que poguéssim viatjar a partir de quina data. Per tant, el millor és no cancel·lar tu res, esperar i quan queden uns pocs dies, igualment, a la millor la pròpia empresa ja ho cancel·la. Ens comenta que no es pot cancel·lar i que el viatge era a Madrid. Entenc que la recomanació és que esperi i... Que esperi si el viatge no es cancel·la i ell pot viatjar, llavors en teoria no tindria... Si ell pot anar d'una província a l'altra i el viatge no es cancel·la, en teoria no és un servei d'impossible execució, és a dir, tu ho pots fer, llavors n'hi hauria que veure. Jo m'esperaria a veure una miqueta el temps i com es desenvolupen els processos aquests de desescalada. Vale. Ens comenta que era a Mallorca. Vale, doncs ja hem donat la resposta. Estem esperant la Sílvia Darnís, que ens havia de repetir la pregunta per poder atendre-la. No l'ha fet encara, l'esperarem. Aprofitar per dir que, sobretot, en els casos de serveis que es paguen per avançat o contractes que no s'hagin pogut dur a terme per l'estat d'alarma, sempre és bo intentar arribar a un acord amb l'empresa que per les circumstàncies actuals ha hagut d'estar tancada i intentar, per tal que l'empresa pugui cobrir una mica les despeses i tot depenent de la capacitat econòmica de cada persona i intentar poder continuar la relació amb aquesta empresa amb descomptes posteriors, pel temps que no s'ha pogut utilitzar i jo crec que un consum responsable també és això, si es pot i un s'ho pot permetre, intentar arribar a un acord amb els serveis que ens estan prestant de determinades empreses per tal que puguin continuar també amb la seva activitat econòmica sempre i quan ens ho puguem permetre. No sé si Olga volies... No, ara ja finalitzaríem. La Sílvia li hem comentat que ens la faci arribar per privat perquè hi ha algun problema i no queda la seva pregunta guardada, ens la farà arribar per privat i ja li contestarem. Recordem que això és un espai d'una hora però que en 24 hores un pot presentar les consultes i reclamacions a través dels formularis online que tenim a l'Agència Catalana de Consum i que molts oficines municipals d'informació al consumidor del municipals també tenen formularis online. Perfecte, doncs acabem el consultori d'avui, us esperem dilluns de 12 a 1 i podeu fer les vostres preguntes a través de les xarxes socials o aquí en directe i que tingueu tots un bon cap de setmana. Gràcies per tot, Julià. Moltes gràcies i igualment un bon cap de setmana. Igualment, adeu.